El papa ha refet mentalment una infinitat de vegades l'últim viatge amb cotxe que van fer plegats. Me l'ha explicat en diverses versions. De vegades és anant cap al teatre. D'altres és anant a sopar a casa la meva germana Betty. En algunes versions, la mama du posat l'abric de pell i en altres l'abric de llana violeta amb cinturó. La conversa que van tenir al seient del davant del Mercedes no para d'adoptar noves formes, perquè el papa es recorda de petits detalls que es van afegint a la història, coses que havia oblidat o que enfoquen la conversa des d'una altra perspectiva. El papa repassa i torna a repassar els 10 últims minuts que va viure la mama, el viatge amb el Mercedes blau, quan cap dels dos no sabia que eren els últims 10 minuts de la vida d'ella. El moment en què van girar per l'avinguda, ja només li quedaven 7 minuts, i poc després només 3. I aquí intenta allargar l'últim minut de vida de la mama, l'últim instant. Mira d'ajornar el moment de la mort, allunyant tant com pot l'arribada de l'ineluctable. I així es van afegint constantment més detalls i més perspectives a la història. Veu el cotxe des de fora i contempla la mama a través del parabrisa, com una càmera quan roden una pel·lícula. O li veu la galta esquerra des del seient del costat i diu: estava d'un humor excel·lent aquell dia. De vegades s'esplaia parlant de les joies que duia, tant l'anell de casada com l'anell de promesa, que era poc habitual, i de seguida recalca que la mama es treia l'anell de casada per a les funcions i de vegades també als assajos, i que a ell això li sabia greu. Però aquell vespre, diu el papa, aquell vespre duia tots 2 anells i les arracades de perles blanques que li havia regalat per Nadal. Són els últims 10 minuts de la vida d'ella i cap dels dos no ho sap. Tot el que ella va fer aquell dia ho va fer per última vegada i cap dels dos no ho sabia. El vespre anterior havia pujat per última vegada a l'escenari, sense saber que seria l'última. I s'havia tret el maquillatge sense saber que seria l'última vegada que ho faria. Estava alegre, repeteix el papa, però de sobte es va quedar en silenci, un silenci total. El seu cap es va decantar una mica a un costat. La vaig tocar i li vaig dir: Estela, estimada, tot va bé, eh? Llavors vaig aturar el cotxe, li vaig tornar a dir Estela i la vaig tocar suaument. Se n'havia anat. Ho sé, papa estimat, li dic amb tendresa. Vaig trucar a urgències i van intentar reanimar-la, la van traslladar a l'ambulància, li van treure l'abric i van estar intentant reanimar-la durant una bona estona. A partir d'aquí el relat esdevé més inconnex. Això els feia nosa, diu, i se'l veu afectat pel fet que el personal de l'ambulància se'l tragués de sobre. Havia deixat de ser la meva Estela. Estava en mans d'uns desconeguts que feien la seva feina i se la van endur i em van deixar sol. Espero el que dirà a continuació. La més gran actriu d'Islàndia no hauria volgut ser dependent de ningú, no la meva Estela. Ho sé, papa estimat, la mama no hauria volgut ser dependent de ningú. Totes les versions de la mort de la mama acaben de la mateixa manera. Ja havia escollit el seu epitafi, havia triat uns versos. Quan mori, deixeu obertes les portes del balcó. Sí, de Lorca. Aquestes paraules marquen l'inici de l'escena final. Doncs quan vaig arribar sol a casa, les portes del balcó estaven obertes. Era el primer dia d'estiu i hi havia neu per tot arreu. El vent l'havia empès cap a dintre i l'havia escampat pel terra del menjador. El tel blanc arribava fins als peus de la butaca de ta mare. En realitat, no era el primer dia d'estiu, sinó el 29 d'abril, però sí que hi havia hagut una tempesta de neu. No fa gaire, un nou detall es va afegir a l'escenari. La neu
Havia colgat les torretes del balcó, però l'endemà, quan vaig sortir, vaig veure un crocus violeta que acabava de treure el cap. El mateix violeta de l'abric que ta mare duia aquell vespre. El papa ara té un cotxe elèctric, però no ha volgut vendre ni tornar a fer servir el Mercedes blau, que ja fa 6 anys que està aparcat a la cotxera. M'ha dit que si el conserva 5 anys més, el podrà matricular com a vehicle històric.